Com funciona el fòrum de Som Comunitats? A la pàgina d'inici veiem diferents apartats. Comencem per les notícies. Cliquem i veurem diferents publicacions amb actualitat del sector. Butlletins, notícies, convocatòries, etc. Per exemple, en aquest cas, veiem una publicació sobre la tercera trobada de comunitats energètiques de Som Comunitats. Si tornem al menú d'inici del fòrum, podrem anar també a Ajuda, on veiem com els usuaris comparteixen i resolen dubtes de forma comunitària. Podem publicar, si ho necessitem, un missatge apretant a tema nou. Posarem títol del missatge, apartat on voldrem que es publiqui, redactem i apretem a crear un tema. Per altra banda, si anem a la pàgina d'activisme de l'inici, podrem mantenir-nos informats sobre els grups de lectura i d'altres activitats de les usuàries de Som Comunitats. Entrant en altres apartats, veiem com trobem també la categoria Fites, on veurem aconteixements rellevants per a la comunitat d'usuàries. Esdeveniments, per altra banda, trobem l'actualitat sobre actes, esdeveniments i convocatòries de subvencions a tenir en compte. En aquest cas, trobem informació sobre la convocatòria del programa Se Implementa. Finalment entrem a Wiki. Veiem el site Pas a Pas, on trobarem tota la informació a tenir en compte per crear una comunitat energètica, des del seu disseny, la seva posada en marxa, la recerca de finançament o l'activació del projecte. Veurem que a les infografies apareixen tots els detalls a tenir en compte. A què esperes per formar part de Som Comunitats?